Doraemon, el gat còsmic. Tant de bo els meus somnis es fessin realitat, perquè en tinc un bon munt. En Doraemon ho pot fer, de recursos en té molts. A la butxaca màgica trobarà invents per tots. Voldria poder volar pel cel blau. Això és el casquet volador. Sempre guanyes, Doraemon. Tu sempre guanyes, Doraemon. Novitalàndia, la ciutat dels somnis. Has vist que bé que ho faig? Has vist com patino? Sí, molt bé, molt bé. Compte! Ai, fumaràs una neta! Doraemon, no em deixis caure! No em deixis caure! Ningú que estigui bé del cap patinaria dins de casa! Aquí fora encara és més perillós. Sí, no hi ha cap lloc on es pugui patinar tranquil·la. Ai, Déu meu! Que ets boig? Que vols que t'atropellin? Renoi! Ei, què et passa, Shizuka? Volia jugar dins de casa avui, però la mama no em deixa perquè fa la cerimònia del te. Escolteu, ja que no sabeu què fer, per què no veniu a jugar a pilota amb mi? Sí! Que divertit, sí! Som-hi, som-hi! Prohibit el pas. Ostres, tu! Ja no podrem jugar aquí, per què? Que no ho veus, Ruc? No veus que hi volen fer pisos i aquí és on guarden el material, burro fumut? Hem vingut aquí perquè sí. Quina pena! Però on carai volen que anem? No hi ha cap lloc on els nens puguem anar a jugar! Que em fas mal! Escolta, però per què em piques a mi, caram? Com m'agradaria tenir El què? una casa per mi. No, una ciutat. Què? M'agradaria tenir una ciutat on ningú no em renyés, que pogués fer el que volgués, on volgués i quan volgués. Una ciutat sense grans? Sí, fem-ne una! Què? Deus fer broma. No és cap broma, primer farem casa nostra. Aquesta és una càmera maquetadora Polaroid instantània. Primer es fa la fotografia. I ara s'ha de revelar. I aboques aigua calenta i t'esperes 3 segons. Bé. 1, 2, 3, ja està. Aquí tens la casa. Ei, una casa en miniatura. I hi ha totes les coses en petit a dins. Però amb una casa de joguina no faig res. Aviat està arreglat. Ens fem petits de la mida de la casa i ja està. Doncs també tens raó. Oh, però com? N'hi ha prou de passar per aquest túnel de Gulliver. Ho veus? Ja sóc petit! És sensacional. Tu també hi podràs venir a aquesta casa si passes pel túnel com he fet jo. Ah, d'acord. Anem a fotografiar més cases. Ara sí que sembla una ciutat, Doraemon. Sí, ara ho hauries de posar tot tal com t'agrada. Ei, mira! Quins llibres més remenuts! I les lletres són més petites que caps d'agulla. Però què se n'ha fet de la gent que vivia aquí? No pateixis, les coses vives no es poden fotografiar. Fem el carrer principal aquí. D'acord, però no hi posaré ni semàfors ni passos. Posats a fer. Posem-hi un bowling, un saló de jocs i una botiga de joguines. Va, Doraemon, vine a buscar els altres. I convidarem tothom, d'acord? Ei, Novita, com és que rius quan tothom fa cara de pomes agres? Perquè he fet realitat un somni per tots nosaltres. Va, veniu! Vinga, tu, ara no ens expliquis històries a la Mira, vora que del t'escalfaré si foc. ens vols enredar. Aquesta és l'entrada. Vols que entrem aquí? No em fumaràs pas. Tranquils, veniu! Ja hi entro! Jo també.
la nostra ciutat! La, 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 la. Quedeu-vos la casa que us agradi més. Dóna'm una de les teves joguines! N'hi ha tantes com vulguis a la botiga! Sempre he volgut fer una becaina al mig del carrer. Si us canseu de jugar, podeu llegir còmics. Et farà mal la panxa si menges tants bombons. Són de franc. Els nens han posat el nom de Novitalàndia a la ciutat. Què és això? Què passa? És la mare! Quin desordre! Què és tota aquesta porqueria al jardí? Doncs escoltin, em poden fer el cobert aquí mateix. Sí, senyora. Ai, és la fi de Novitalàndia. Ei, Doraemon, treu una màquina que pugui fer un solar buit. Sí, això! Això és impossible, no es pot fer el terra en un mes. Novita! Porqueria ara mateix! No és meva, és d'en Doraemon! Correm! Ei, mentider, no hi ha dret! Les galetes màgiques. Novita! Sí? Espero un convidat. Vés a la pastisseria i compra unes quantes pastes té. Noi, quina murga. Ho diré a en Doraemon. Doraemon, m'acompanyes? Doraemon! Que estrany, no hi és. On es deu haver ficat? Ep! Què és això? Ah, galetes en formes d'animals. A veure quin gust tenen. Les hi duré. Hola! Perdona que hagi trigat tant. Oh! I qui t'ha dit que compressis galetes? Ui, no pateixi, m'agraden molt les galetes. Novita, vés ara mateix a comprar les pastes. Sí, mare. Aquesta i aquesta. Meu! Té el canvi, noi. Meu! 1, 2, 3, 4... Meu! Està bé el canvi. M'he tornat Què li ha agafat a aquest home tot d'un plegat? Meu! Però què m'ha passat a la cara? Doraemon! Ajuda'm, Doraemon! Com? Has menjat galetes d'aquelles dels animals? Et transformen en l'animal de què tenen la forma. Com es pot ser tan ruc per menjar-ne? Ai. I ara què faré, pobra de mi? Meu, meu! Al cap d'una estona en passa l'efecte i tornes a ser com abans, però si el convidat de ta mare en menja... Ai... Ei, torno a ser jo! Ja ens podem preparar si no hem menjat. Ja veuràs la mare. Aviat ho sabrem. Escolti, que ha menjat galetes d'aquestes. Doncs sí. Potser a ell no li faran efecte. Vols dir? 1, 2, 3... Oh, se n'ha menjat 4, que golafre! Novita, però què dius? Maleducat més que maleducat. I ara què fem? Escolta, Doraemon, no hi ha cap manera d'impedir que facin efecte. No, no hi ha res a fer, res. L'hem feta bona. S'ha menjat les galetes en forma de cavall. Ja.
Pot venir un moment aquí fora, sisplau? Eh? Li he de dir una cosa molt important. Aquí té el bany. Gràcies. Escolta, Novita, on són les pastes? A l'entrada. Estem salvats, que bé! Què? Li han agradat les galetes? Molt. Les he trobades boníssimes. Se n'ha menjat una en forma de gall, també. No ha de tornar a anar al lavabo? Deixa'ns tranquils! Hem de fer alguna cosa. Senyor, el demanen al telèfon. No sona. De seguida sonarà. Qui és vostè? Hola, no sóc ningú especialment important, però tant se val. I què desitja? Què li sembla si parlem durant una hora? Com? Però què s'empatolla? És una broma? Aquests bromistes em toquen la cresta. Esperi! L'efecte encara no ha desaparegut. Que bromista que és vostè! Mira'm a mi, mama! Mira'm a mi! Voleu deixar tranquil el nostre convidat? No l'enredeu més! On es deu haver ficat? M'haurà de perdonar, he de començar a passar. Tan aviat? Haurà de perdonar el meu fill. Senyor! Per què no es queda una estona més? Li falta l'animal de l'última galeta. Me'n vaig a la bassa. Ara la mare s'enfadarà, oi? Sí, suposo que sí. Les cames em fan figa, no puc caminar. Hola, pare! Hola, macos. Quin una n'heu fet avui, No patiu, ja diré a la mare que no us castigui. Ja sóc aquí! Hola, maridet meu! Oh! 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 La mare també ha menjat galetes. Pa de memòria per l'examen. Demà hi ha els exàmens! Demà hi ha els exàmens i no sé res! Que divertit! Què faré? No sé res! Ara sí que he begut oli! Em suspendran! Segur que em suspendran! Segur! Què et passa, Doraemon? No veus com estic i tu com si sentessis ploure? Es pot saber què et passa? Doncs mira que demà tinc examen de llengua i de matemàtiques. I per això m'has de tirar la tetera i el coixí? Ah! És que tinc un problema molt gros. Tinc els exàmens i no he estudiat gens. Ja l'he feta bona. Em suspendran. Els pares em renyaran. Calma. M'has d'ajudar. No deus voler abandonar el teu millor amic, oi, Doraemon? Sisplau, ajuda'm. Si no faig res em posaran un 0, sisplau. Potser amb aquest ventilador. Sabia que podia comptar amb tu, Doraemon. Ets un gran amic. Amb això podem fer que l'escola se'n vagi volant. Moltes gràcies. De debò que pots fer que l'escola se'n vagi volant? No, era broma. No ho podem fer. No podem fer que l'escola se'n vagi volant. D'acord, i si convertíssim el teu professor en un goril·la? Moltes gràcies. Ai, que ets boig! Escolta, que la culpa és teva perquè no has estudiat gens, gandul! Sisplau, et prometo que a partir
d'ara estudiaré, però ara m'has d'ajudar, sisplau. Si trec un 0 no em quedarà altre remei que escapar-me de casa. Hi ha una solució. Podem provar-ho amb el pa de memòria. Com? Pa de memòria? L'has de fregar per sobre dels teus apunts i després menjar-te'l. Au, menja. Ara ja deus tenir tota la pàgina al cap. Què et sembla si provem si funciona? 6 és igual a 2 multiplicat per... 3! Molt bé! 10 és igual a 5 multiplicat per... 2! Exacte, funciona! Doncs ara ja t'hi pots posar amb els apunts, els llibres de text i els deures. M'ha salvat Doraemon. Amb tot això segur que trauré un 10. Em falta una pàgina important. Ara me'n recordo, la vaig fer servir per mocar-me. Això vas fer? I ara què fas? Copiaré els apunts del meu amic. Dóna'm tot de llesques de pa de memòria, sisplau, que me les enduré. Esclar que sí. Si això t'ha d'ajudar, t'ensenyaré tots els meus apunts. Moltes gràcies. Aquí els tens. Ets un sol. Són plens de guixades! Això és perquè estudio molt. Ei, que no els volies veure? No em fa gens de gràcia menjar-me tants gargots amb el pa. Aquests sí que estan immaculats. Els memoritzaré ara mateix. Caram, doncs sí que em penses fer dia. Tinc molta confiança en la meva memòria d'elefant. Si ets el que té menys memòria de tota la classe. D'acord, t'ho demostraré. T'ho demostraré amb aquesta guia telefònica. Ja he memoritzat tots els números de telèfon de la A a la L. Au, vinga, pregunta'm-en un. Quin telèfon té l'UEOI? El 123 45 67. És veritat, l'has encertat. I en Keikikakiku? 999 98 66. És increïble, l'has tornat a encertar. És molt fàcil, de fet. D'aquesta manera segur que trec un 10 a l'examen. T'envejo. Mentre tingui pa d'aquest... Novita, us porto el berenar. A veure si t'agraden aquestes galetes d'arròs. Són boníssimes! No pararia de menjar-ne mai. I no penses estudiar mai? Només menges i llegeixes. Sí, ara m'hi posaré. Ja es comença a fer tard. Ai! Què et passa? No puc menjar, em fa mal la panxa. Ai! T'ho has buscat, per golafre. Sisplau, deixa'm endur-me els teus apunts. Doraemon! Ja has arribat, el sopar ja està. Corre, afanya't. No tinc gens de gana. Com pot ser això, Novita? No m'has dit que voldries una hamburguesa amb formatge per sopar? Però... Te l'has de menjar i prou. Te l'he feta ben grossa perquè sé com t'agrada. Va, vine a sopar. Has dit ben grossa? Tinc mal de panxa. Novita, ja et recordes de tot? No em recordo de res. Què? Però si t'he donat tot de llesques de pa de memòria, com és que no les has fet servir? Ja ho sé, no t'enfadis. M'han deixat uns apunts i ara els estudiaré. No sé pas si podré. Dins, vinga! T'has de menjar tot el llibre. No puc, no m'hi cap res més. Encara et falten tot de pàgines. Pobre de mi. I ara, una mica d'aigua. I ara agitem. Avall! Avall! Vinga! Novita, afanya't! Ja acabo, ja acabo. Novita, afanya't! Ja acabo! Què passa? Novita diu que ha vomitat i jo m'he d'arreglar per anar a la feina. Faré tard! Ha vomitat? Has vomitat tot el que havies memoritzat? Doncs hauràs de tornar a començar des de la primera pàgina. Mireu les flors, com brillen amb el sol. Us saluden dient bon dia. Anem fent saltirons i cantem la cançó. La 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 la, la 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 la. La la i la i lo. Som els nens de la terra, ajuntant les
Ens farem tots plegats un país de meravelles i felicitat. En aquest bonic planeta del gran univers som els nens de la Terra. Amb molt d'esforç, tots junts construïm una ciutat de meravelles, plantes i amor, i viurà sense oblidar mai aquesta il·lusió.